Tenia 4 banderes, 3 les vaig perdre en combat. La bandera que fa 4 l'he desada en un calaix. No l'en trauré fins que bufi ben fort el vent de llevant i s'endugui aquest mal aire que ens toca de respirar. Tenia 4 banderes, 3 les vaig perdre en combat. Tenia un jardí amb 3 arbres. Un mal vent me'ls ha esfollat. Amb el jardí ple de fulles no fa de bon caminar. El mal vent encara bufa. Jo no em canso d'esperar. Per cada fulla caiguda, els arbres hi neix un tall. Tenia un jardí amb 3 arbres, un mal vent me'ls ha esfollat. De 2 amors que tenia, l'un en terra, l'altre en mar, el de terra l'empresonen, l'altre viu exiliat. Jo ni ploro pel de terra ni em lamento pel de mar. Plor i laments, de què serveixen? Gent que lluiti és el que cal. De 2 amors que tenia, l'un en terra, l'altre en mar. Tinc una llengua tan viva com les més vives que hi ha. Si quan parlo s'esparveren, jo que sí, em poso a cantar. Canto i cantaria si calgués més fort i clar. Quan les cançons fossin pedres, vinga fones i al combat. Tinc una llengua tan viva com la més viva que hi ha. Amors, arbres i banderes són mots de bon recordar. Qui n'aprèn la cantarella mai més l'oblidarà. Si de cas no l'heu apresa, no us canseu de preguntar que si els mots són com les fulles, la terra som tots plegats. Amors, arbres i banderes són mots de bon recordar. Bona tarda a totes, a tots, presidents d'Òmnium Cultural Osona, juntes, amics, amigues, tots els que ens acompanyeu aquí, sigueu benvinguts a casa vostra. Agrair a tots els que heu fet possible i també feu avui en organitzar aquest acte en motiu d'aquest 50 aniversari d'Òmnium Cultural Osona, com el que vàrem fer a Tona el passat 17 d'octubre, que el vàrem anomenar Quedem. Era un acte en família on Òmnium també vam aprofitar per presentar aquest llibre del 50 aniversari. El vam fer un dia 17. Hem intentat al llarg d'aquest any que aquests actes es puguin fer el dia 17, recordant el 17 de març del 71, que és quan Òmnium Osona comença a funcionar. També vam fer un acte el 6 de novembre, aquesta vegada no va poder ser el 17. Va ser un acte que organitzàrem amb totes, a nivell nacional, amb totes les juntes de totes les seus de Catalunya que ens vàrem trobar aquí a Vic, a la Universitat de Vic. Va ser un acte que ens va acompanyar el Marcel Mauri i el Jordi Cuixart i vàrem aprofitar per fer una formació com fem un parell de vegades a l'any. També vàrem fer la trobada a Canyatenes el 23 de gener, no sempre és possible en 17, en reconeixement i agraïment a totes les entitats que col·laborem i treballem junts. Va ser un acte informal, divertit, que ens va acompanyar en Peyu, que moltes vegades ens ha donat suport o ha participat, com quan vam fer la botifarrada a la plaça Major de Vic o aquella vegada vam fer la presó que vam portar a Brussel·les, que va ser un dels primers que va participar. O sigui, una forta abraçada als que heu muntat i participat en fer possible aquests actes, com molts de vosaltres en aquest acte mateix d'avui. Una vegada més dir-vos que sou únics. Gràcies. Avui ens trobem en aquest acte per recordar què heu fet, posar en comú anècdotes
i escoltar la vostra saviesa per recopilar pensaments i encerts i donar les gràcies a tots vosaltres per haver estat els nostres antecessors en aquesta institució que és Òmnium Cultural Osona, com dèiem abans, i evidentment en aquest cas. Estava programat aquest acte per dijous passat, que era dia 17. Tampoc va ser possible perquè jugava al Barça i aquí compartim l'entitat amb la penya barcelonista. Què vam dir? Dijous que ve, tampoc passa res. Ho vàrem canviar per avui. Fàcil dir, i és així, sense els que vàreu iniciar aquell 17 de març de 1971, avui no estaríem aquí. Tampoc els que vàreu donar continuïtat en aquest projecte. Per respectar la llengua, volem una llengua oficial única. Defensar la cultura, que la cultura ho englobi tot, ho envaeixi tot. Treballar per la independència, fins les darreres conseqüències, per ser un estat propi i independent. I aconseguir un país millor. Sí, clar, per tenir el mateix no valdria la pena. Volem un país millor, un país per tots, amb cohesió i amb mirades de futur, on hi càpiga tothom. Permeteu-me que parli uns segons de Cuixart. El Jordi Cuixart acaba mandat aquest dissabte a Barcelona, es fa la darrera assemblea, que ell hi participarà, juntament amb el Marcel Mauri. No hi ha suficients paraules d'agraïment, específicament amb el Cuixart i també el Marcel, per tot el que han fet. A vegades diem des d'Òmnium, ens hi deixem la pell, aquests s'hi han deixat la pell. Al mateix temps dir, agrair-los amb ells, evidentment, i al mateix temps dir al Xavi Antic i amb la gent que es presenta i que dona aquesta continuïtat, la Mònica Terribas, el Quim Forn, la Natza Ferrer, el David Fernández, aquesta gent que hi donen continuïtat. Ens sembla que són gent, no ens sembla, sinó que són gent de màxima valua i que podran seguir aquest camí que ens ha marcat el Jordi. Això ens agradaria que dissabte fóssim allà tots plegats, com sabeu hem organitzat alguns busos, volem que sigui un acte per dir-los adeu i al mateix temps que es converteixi pràcticament en un acte polític per donar suport a aquesta continuïtat. I ja per acabar, deixeu-me que parli un moment d'una visió de la nostra visió de país, de Catalunya. Catalunya en el fet migratori és estructural, mai renunciarem a ser més i més determinats. Aquest país no el podem fracturar, perquè precisament això és el que busca la repressió, fracturar-nos. L'Estat busca que ens dividim a l'escola, que ens dividim als barris, als carrers, que l'alimentem d'odi i de rancor entre els catalans. No podem caure en aquesta trama, ni la ciutadania, ni tampoc els partits polítics, perquè és la trampa més vella d'aquest estat, caduc i trampós. La força d'un país és la seva gent. La força d'una comarca som la gent. La societat organitzada sota el paraigües d'entitat, com ara aquesta la nostra, més ben dit la vostra, per defensar els drets civils i les llibertats dels catalans. Des de 1961 treballem per fomentar la llengua catalana, la cohesió social, l'educació, la cultura i tenim com a objectiu construir, a través d'aquests valors, una societat activa, crítica, integradora i cívica. Òmnium no pretenem ser la cara visible, no pretenem ser els protagonistes de portada diari, sinó treballar sense fer soroll, entre diferents aigües per afavorir situacions de punt de vista distants per aconseguir els objectius de l'entitat. Com deia l'estimada Muriel, hem de ser un peu de pàgina de la nostra història. Impulsem campanyes de denúncia, evidentment, i de sensibilització, està clar, a la comarca i al país. Sense adhesió a cap partit, no som de cap partit. Som persones de diferents ideologies que compartim accions consensuades. Evidentment que som el Pacte dels Vigatans, els Fets de la Gleva, el Memorial Democràtic, els Premis Literaris o la Marxa dels Vigatans, per dir-ne alguns. Però també som cohesió a tota veu, amb els Premis Sant Bori, amb el Futur Compartit o tenem poesia. Ens mobilitzem amb campanyes de país i per la llengua. Això és Òmnium. I acabo. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Infinites gràcies. Eternament agraïts a vosaltres. És un plaer defensar els vostres encàrrecs. Sense els vostres inicis i continuïtat, Òmnium no seria Òmnium, no existiria. Òmnium sou vosaltres. I també dir-vos que, no sé si per dir que no és cap agraïment perquè us ho mereixeu, que el proper 17 de març acabem de fer l'acte més institucional a l'Atlàntida, que l'havíem de fer el 17 de març de fa un any, que era l'acte d'inauguració. Degut a la Covid l'hem anat posposant i l'hem passat en aquest 17 de març del mes que ve, que esteu tots convidats i serà un acte més, no sé si dir-ne, potent, sensible, com deia, institucional, però també servirà per agrair tot el que heu fet vosaltres per arribar fins avui aquí.
Gràcies i visca els Països Catalans. Vam néixer durant la llarga nit del franquisme i vam fer de la nostra llengua un front de resistència. Convençuts que la cultura ens faria lliures, ens vam arremangar per portar-la a les places d'Osona i el Lluçanès. Sabíem que un país que no defensa la seva cultura està condemnat a desaparèixer. Vam aprendre a desobeir lleis injustes per defensar la democràcia i ho vam fer com un sol poble. En aquests 50 anys, de la resistència n'hem fet força i encara ens queden moltes lluites per compartir. La lluita continua. Hola, bona tarda. Benvinguts. Hem volgut fer aquest acte amb tots vosaltres per compartir entre tots les nostres vivències dins les juntes d'Òmnium. Veurem com hem treballat pel país en diferents moments de la nostra història. Potser veurem que en algun moment no canvia gaire les coses i que estem reivindicant el mateix. En el fons, el que volem compartir és tot aquest procés de 50 anys i que podem treure profit per assolir l'objectiu que tenim tots plegats, que nosaltres la independència de Catalunya. I, com és evident, això comporta salvar la nostra llengua i que aquesta sigui l'única oficial de Catalunya. Us explico com hem muntat l'acte. Serà un passeig cronològic, una mica els que teniu el llibre, no sé si l'heu vist, 50 anys ho hem dividit per juntes i jo faré una petita introducció històrica perquè ens en recordem de quin moment estàvem, unes petites imatges del que es feia a Osona en aquell moment i llavors sortirà una persona de cada junta a explicar una anècdota, una evidència o el que els ha semblat una mica a cada junta d'aquella època. Abans que res, també us hem de dir que hem muntat els noms que apareixen aquí dels membres de junta són quan aquestes persones es van incorporar a la junta. Es veurà que a la primera junta hi ha molta gent, a la segona menys, però en aquella junta hi havia gent que ja venia de la primera. D'acord? No us espanteu. També recordar que molta gent que apareix doncs ja no hi són, volíem tenir un record per aquesta gent que forma part de tothom i encara no estan entre nosaltres, els tenim presents. La junta de l'Anicet Altés, ens trobem en 1971, ple franquisme. El context, això és una mica de context històric, Pau Casals va fer el discurs de l'ONU, a la Universitat Catalana d'Estiu. La primera edició del diari Avui, l'execució de Puig Antic, la primera manifestació de l'Estatut, es va fer la primera retransmissió de futbol en català, però són pinzellades, segur que ens han deixat coses, però és per situar una mica quin context històric estava al nostre país. El 1977 ja som aquí, la manifestació de Sant Boi de Llobregat i la manifestació de Barcelona el 1977. Ja entrem en coses que es van fer aquí a la comarca. La primera assemblea el 1971, les dues primeres fotos, es va fer la nit de Santa Llúcia el 1973, la Universitat Catalana d'Estiu, es va fer la descoberta de la Bac de Roda a la Rambla de Vallades de Vic. Això és el dictamen jurídic que va permetre que es poguessin fer classes en català a tot Catalunya. Va ser gràcies a aquest dictamen que es va poder fer classes en català a les escoles i va sortir d'aquí Vic. La primera seu d'Òmnium va ser al carrer Morgades, llavors es va passar de seguida al carrer Nou i aquesta va ser fins l'any 1985. Això una mica de context. Ara demanaria a Josep Maria Casadesús, si pot pujar, ens explicarà. Si us voleu aixecar els d'aquella junta, no sé si us en recordeu. Bona nit, tots i a totes. I abans de començar, voldria fer un record dels que ja no hi són, com és
el president Anicet Altés, l'Armand Quintana, en Joaquim Muñoz, Josep Maria Romeu i tants d'altres que segur que en deixo molts noms. I també agrair a la Junta actual l'agraïment que ha fet aquest acte en tots els que hem pogut o hem estat treballant o hem col·laborat amb Òmnium Cultural. La primera Junta es va constituir l'any 1971. L'any 70 es va demanar a Barcelona i al moment d'aquesta Constitució a la comarca d'Osona no arribaven ni una vintena de socis d'Òmnium Cultural. Aquí ens trobàvem, o la Junta, en aquell moment, ens vam trobar que ni es coneixia què era Òmnium Cultural. Què era? Era una entitat folclòrica en què feia els jocs florals, que era elitista, una certa elitista, un benestar, però que tenia uns principis, hi havia un seguit de fets que havíem d'aprofitar-ho i continuar endavant. Per donar a conèixer això, què va fer la Junta quan vam entrar a la primera Junta? Donar a conèixer el que era Òmnium Cultural. Pensem i ens hem de situar als anys dels anys 70. El que hi havia estava un desert, no hi havia res, no teníem res. Ni socis, ni calés, no hi havia res. Hi havia una gent, i quan dic elitista, era amb un poder adquisitiu en què vam muntar, i ja venien també d'una garrotada, el que era Òmnium, i aquí amb un grup reduït, en aquell moment, vam decidir que havia d'aprofitar i ho havíem de rellançar per aconseguir treballar per recuperar les nostres institucions en què no les teníem, ens les havien robat el franquisme. Amb aquest concepte vam poder anar avançant, hi havia molta feina a fer, era un desert, tot era erm, no hi havia res, però també teníem molt clar que tot era possible de poder aconseguir uns passos endavant. Quins passos podíem fer? Primer que tot era la llengua. I per fer la llengua havíem de donar a conèixer el que era Òmnium i la tasca que podia fer. Es va recórrer tot el que era la comarca, poble per poble, acompanyat normalment, érem 3 els que ho fèiem, l'Armand Quintana, en Joaquim Muñoz i jo vam recórrer poble per poble tota la comarca d'Osona i amb l'Anicet i jo mateix amb les reunions a la Junta a Barcelona. A Barcelona els hi fèiem una mica de por. Érem una cosa diferent dels seus principis, que volíem anar molt més enllà del que plantejava l'entitat de Barcelona. Hi havia una certa expectació i per poder fer això, què vam fer? L'any 73 vam muntar a la festa de Santa Llúcia aquí a Vic. Ho va fer la Junta, hi havia molta feina a fer, érem poca gent, però hi tenien tot un seguit de col·laboradors de jovent que es van introduir i van fer una gran tasca per treballar en tot un seguit d'actes en què Òmnium no tenia les possibilitats perquè no hi havia ni socis. Molts d'ells ni eren socis, eren simplement col·laboradors. Pràcticament la festa de Santa Llúcia va ser muntada per jovent. No eren socis d'Òmnium, però eren jovent que estaven interessats a tirar endavant. Es va instaurar per primera vegada la venda i la festivitat de Sant Jordi, en què, evidentment, la policia, la Guàrdia Civil, ens va requisar les banderes, ens ho va requisar tot. Però es va fer-se. I a partir d'aquí va continuar. L'altre aspecte era la llengua. Havíem de saber a quina situació estàvem la comarca d'Osona, o a Vic en concret. El Modest Reixac va fer un llibre de sociologia per saber a quina situació realment estàvem, la situació del català i on hi havia les deficiències més importants. A partir d'aquí vam tenir ja un esquema de la situació. Es va fer una campanya per la llengua
en què van sortir uns adhesius amb les 4 barres, que va portar uns certs problemes, que hi havia 3 frases: llegiu, escriviu, parleu en català. L'altra finalitat important, i resumeixo perquè em sap que ja m'estan mirant que m'estic allargant massa, allà baix veus com ho diuen, era els cursos de català. Els cursos de català es van començar-se a fer, ja s'havien fet, però la Junta va posar força per fer cursos de català. Però hi havia un problema també, no hi havia professors. Es va promoure, es van buscar, i aquí van haver-hi molts col·laboradors de tot tipus i tot índole de fer els cursos de català, fins que, evidentment, va ser i es va apretar a entrar a les escoles, pressionar les escoles perquè es fes cursos català a dintre les escoles. Per això també valien diners, i no hi havia diners. Per poder sufragar això es va fer-se la Universitat d'Estiu, aquí al seminari, i aquí van donar recursos suficients per poder pagar això. L'altra, una petició que es va fer des de la Junta, en què jo vaig tenir el gran honor i em sento honrat d'haver-hi estat, era plantejar que no n'hi havia prou de fer uns cursos puntuals de català, sinó que necessitaven llibres de text de català, com era matemàtiques, com era geografia, etc. Això es va plantejar a Barcelona per la petició de la delegació de Vic, en què s'ho van dir que s'ho pensarien. Fins que va sortir un Corulla que va dir que ell personalment ho agafava i ho portaria a terme. I això va ser, si no em recordo malament, per l'editorial Teide. Per una altra banda, aquells moments, i parlem sempre dels anys 70, per fer tot un seguit d'actes, Òmnium no es podia comprometre. Ens havíem d'obrir, havíem de fer un pas molt més enllà. Es va començar a fer la xarxa d'entrar en contacte amb tots els moviments que hi havia a Vic, siguessin polítics, sindicals, etc. Havíem de catalanitzar, els sindicats tot era castellà, i havíem d'entrar-hi. Hi havia tot l'esplet de la gent ja que valia més enllà, una mica més enllà de tot això. Com era ja el començament de partits polítics, etc. També havíem de col·laborar-hi. I fèiem servir diferents paraigües. O fèiem servir el de l'Església, o fèiem servir el dels partits, o el que sigui, però Òmnium indirectament, no directament, indirectament estava involucrada en tots els aspectes, per anar a aconseguir veritablement, que era quan ja començava a sortir el lema de Països Catalans. Això eren els fets importants. Jo particularment no vaig ser massa temps a la Junta perquè vam fer un canvi de cromos. Jo sortia de la Junta d'Òmnium i entrava l'Armand Quintana i havíem d'anar a ocupar el Cineclub. Penseu i mireu que aquells moments Òmnium no arribava a la vintena de socis, quan parlo d'això, i el Cineclub tenia 800 socis en aquells moments. I era una entitat que es havia d'aprofitar per arribar a sensibilitzar, perquè era una campanya de sensibilització i d'interès que la gent estimés, lluités i anéssim cap a, veritablement, una normalització del nostre país. I fèiem servir diferents paraigües en aquells moments. Era el que tocava i el que havíem de fer. A partir d'aquí que va haver-hi aquest canvi, i em vaig desvincular d'Òmnium i l'Armand va entrar dintre. Per això he dit abans que hi havia uns col·laboradors al marge del que era la Junta, però que sense aquests col·laboradors no hagués existit mai Òmnium Cultural, almenys la delegació d'Òmnium Cultural aquí a Vic.
I és un agraïment que faig amb ells i a tots vosaltres. Gràcies. Seguim amb la Junta de l'Armand Quintana. Hi ha poca gent, però molts venien d'abans. El context una mica històric és l'època de l'Estatut, s'aprova l'Estatut, hi ha la campanya de les eleccions, Jordi Pujol i Albert Barret són presidents del Parlament i la Generalitat, i bé, s'inicien campanyes com Cavall Fort, doncs una època com d'impàs entre... Hi ha les primeres eleccions democràtiques, es mouen coses dins d'Òmnium, hi ha gent que d'Òmnium es passa a la política, hem fet així com de transició. Hauríem d'accelerar una mica. Ara tocaria l'Enric Castellnou parlant d'aquesta Junta. Bé, en primer lloc, bona tarda, amigues i amics d'Òmnium. També uns agraïments a la Junta actual per aquesta iniciativa d'avui i, a més, a mi personalment per l'encàrrec de parlar de l'època i de la persona de l'Armand Quintana, fill de Manlleu com jo. Com és comprensible, la Junta presidida per en Quintana va poder actuar d'una manera diferent de les anteriors. Per què? Per una raó ben simple. Quan va començar, pel gener del 77, ja havia mort el dictador. Mort al llit i en plena Guerra Freda, però els aires polítics ja no llançaven tanta putrefacció com abans. Tanmateix persistia la por, i d'alguna manera l'algun assessor ho ha fet ressaltar, però també la il·lusió i l'esperança. En Quintana, en aquells anys, tenia un taller, potser ho recordeu, al carrer dels Vilavella. I com que jo anava sovint al jutjat i a Correus, i entrava a saludar-lo i rumiàvem una mica la situació d'aquell moment i què podíem fer des d'Òmnium per aprofitar-ho. Estava molt ocupat, per tant, jo a vegades només li deia bon dia i me n'anava, però a altres moments parlàvem una miqueta. Què van fer la Junta d'en Quintana? Explicaré, no tota perquè seria una hora, però alguns detalls de cada any. De l'any 77 vam intentar la catalanització de la comarca, que volia dir dels rètols de carreteres, dels noms dels carrers, dels rètols comercials. Ho podíem fer, havíem de promocionar de fer-ho. També del 77 van començar a pressionar els ajuntaments, encara franquistes, però ja oloraven un altre temps, per tal que col·laboressin econòmicament a les classes de català, en especial les classes d'adults. I en general haig de dir que aquells consistoris del final del franquisme en general van respondre positivament. L'any 78, estudi de l'avantprojecte d'un nou estatut per a Catalunya. Ja se'n parlava de l'estatut, un nou estatut. La delegació d'Osona hi va redactar una fervorosa, ferma declaració d'Òmnium que va publicar la premsa comarcal. Declaració molt debatuda a les reunions de la Junta. També el 78, com aprofitar, fixeu-vos, el decret del Consell de Ministres de setembre d'aquell any que deixava la porta oberta, una mica oberta, per a l'ensenyament del català a les escoles, oficial. I, per tant, com havíem d'ajudar el professorat, que no n'hi havia gaire, i formar-lo, i les associacions de pares d'alumnes, de manera que una delegació d'Òmnium es va reunir amb el president de la Federació Comarcal d'aquestes associacions. 79. Vigilància activa, perquè es complís aquell decret del Consell de Ministres. A totes les escoles d'Osona, a tots els municipis, escola per escola, municipi per municipi, i per tant com podíem anar relacionant Òmnium amb el professorat que hi havia en aquell moment. I també fer cursos per a castellanoparlants. També el 79,
com podíem aconseguir fer costat al nou diari Avui, que ja havia sortit el 23 d'abril del 76, però que necessitava suport i ajuda. Com és lògic, aquestes iniciatives i altres, a vegades les començàvem, com deia, al seu taller, i a vegades només les hi comentàvem. I totes s'acabaven debatent i aprovant a les reunions de la Junta. En aquestes reunions, ja hem vist abans els que n'eren membres, els noms que han sortit ara aquí, que els podia anar citant, però no cal, totes acabaven amb un ambient molt positiu, amb ganes de fer feina, com assenyalava abans, un tracte amical, de total complicitat, d'enorme responsabilitat, conscients tots del moment que es vivia i que havíem de saber aprofitar a favor de la llengua i de la cultura del país i pel futur dels nostres fills. De fet, havíem de recuperar 40 anys de dictadura, 40 anys de repressió política, de decisions per anorrear-nos com a poble contra la nostra llengua. Per tant, els de la Junta de l'Armand Quintana ens sentíem, sobretot, patriotes convençuts. I per aquests motius, l'Armand Quintana, en aquella Junta, com a president, hi va encaixar molt bé. Era el seu món, perquè el seu patriotisme el duia al moll dels ossos i ens alliçonava. He començat indicant que l'Armand Quintana era de Manlleu i vull acabar recordant que va ser el meu primer mestre de català i el de la meva dona. A la biblioteca de la Caixa de Manlleu, un parell de vespres cada setmana, encara en vida del dictador. Allà vaig començar a admirar-lo i l'admiració que he tingut de sempre. Moltes gràcies. Estareu contents, farem dues juntes de cop. Farem la d'en Pere Ferrés i la Jaume Ortiz. Som als anys 80, hi ha un cop d'estat, ahir va fer 41 anys, la de l'OAPA, surt la Crida per la Solidaritat, s'omple el camp del Barça, apareix la immersió lingüística, campanyes a favor del català. És una època que ja el govern de la Generalitat comença a fer coses, comença TV3, Catalunya Ràdio, ja lluitem el camp del Barça, Espanya entra a la Comunitat Europea i cau el mur de Berlín. Hi ha més a la nostra comarca, Òmnium fa 25 anys, hi ha les festes de Cantoni Gros, és un acte, Pere Ferrés és el del Barba, els Premis Literaris de Calldeteres, Òmnium es trasllada a la Casa Galeries, que és l'hotel d'entitats de Vic. Si et sembla, Jaume Ortiz, serà el part de la Junta, serà la Junta de Pere Ferrés i de la Seca. Bon vespre a tothom, a tots i a totes, que està de moda dir-ho. Dissortadament em toca parlar de la Junta presidida per en malaguanyat Pere Ferrés. En Pere Ferrés, fill de Manlleu, manlleuenc, filòleg, llicenciat en Filologia Catalana, patriota, jove, agafa el relleu de l'Armand Quintana perquè, curiositats de la vida, en Pere Ferrés anava a l'Escola de la Salle de Manlleu i l'Escola de la Salle va organitzar un concurs literari. Armand Quintana era del jurat i quan repassaven els treballs es va trobar amb un treball d'en Pere Ferrés sobre les entitats de Manlleu. Treball extens, treball ben fet. Pere Ferrés era jove, tenia 17 o 18 anys, i es va trobar amb una inscripció que em va comentar després l'Armand a mi, curiosíssima. Deia, a Manlleu, a més, sabem de l'existència d'una entitat que es diu Òmnium Cultural, però que ningú sap bàsicament a què es dedica.
sigui, en Quintana s'ho va agafar bé, o malament. I em va dir, hem de fer alguna cosa. Dic, Armand, el que hem de fer és anar-lo a veure i fer-lo soci i explicar, i així ho explicarem a veure què es dedica, rebrà els butlletins, rebrà les notícies i sabrà de què anem. I efectivament el van anar a veure i en Pere Ferrés es va fer soci. En Pere Ferrés, això era anys abans, en Pere Ferrés va rebre l'encàrrec de l'Armand Quintana quan l'Armand Quintana em sembla que va entrar a l'Ajuntament de Vic de regidor, i en Pere Ferrés es va convertir en el president més jove de la història de l'entitat. Dissortadament el seu mandat va ser curt, 2 anys, 1980-1982. 2 anys perquè al cap de 2 anys va fer unes oposicions a la Universitat de Barcelona. Era un especialista, ja era un especialista sobre Verdaguer i sobre Martí Pol. Va guanyar la càtedra i a mi em va dir que no podia atendre la delegació perquè bàsicament es traslladava a viure a Barcelona. Això justament en l'any 82, i entre el 80 i 82 Òmnium va patir, si em permeteu la paraula, la sagnia més important de la seva història. Molts dels càrrecs d'Òmnium, molts dels militants, molts dels presidents, molts dels secretaris van passar-se a la política, cosa legítima, però només per recordar-ho, en Josep Maria Casals a Vic, en Vall d'Oriol a Manlleu, l'Assumpta, si no m'equivoco, a Centelles, i parlo dels més principals. Vam quedar, com es diu, amb calçotets. A la Junta érem molt poca gent, vam perdre molts efectius, eren Pere Ferrés, servidor, en Just Palma, recordo que érem un parell o 3 més, per tant les reunions eren reunions fàcils, ràpides, però Òmnium no va deixar la seva activitat. Vàrem continuar les classes de català, perquè encara la Generalitat no les havia convoiat, i en Pere Ferrés va tenir l'honor de presidir les festes de Can Toni Cros, que commemoraven, eren les festes Pompeu Fabra, que commemoraven el concurs literari de Can Toni Cros. No sé si em sembla que eren els 40 anys. Va ser unes festes magnífiques, extraordinàries, amb representació de la millor literatura catalana del moment, que va ser un dels actes més importants que vam fer durant tot aquest període. Ja dic que l'any 82 en Pere Ferrés va dir que plegava i, servidor de vostès, va ser president de rebot. Jo era el vicepresident, vaig dir farem una convocatòria d'una assemblea, elegirem president, no es va presentar ningú i com que l'assemblea devíem ser una trentena de persones, em vaig presentar servidor i vaig ser president de rebot i després ho vaig ser bastants anys. Del 82 al 90. Jo voldria destacar, seré breu, perquè si no se'ns farà molt tard, la nostra millor col·laboració que vam fer al país va ser la inauguració de la TVO. L'impuls dels germans Comeres, juntament amb en Josep Romeu, que era el secretari, que van tenir una idea, i la història de la TVO, curiosament, no comença a Vic, sinó comença a Roda. A Roda de Ter vàrem fer les provatures. Era una aventura realment important, perquè tenia un cost econòmic notable, però ens en vam sortir. I l'any 89 inauguràvem la TVO a Vic, em sembla que era un 31 d'octubre. Nosaltres vàrem pensar, a Òmnium la coneix bastanta gent a la comarca. Nosaltres ens hem fet conèixer per les classes de català, etc., per els actes que fem. Si fem una televisió,
ens coneixerà molta gent de la comarca, que consti que la televisió era il·legal. Nosaltres, que som bona gent, vam dir que era il·legal, que no he entès mai ben bé la diferència, perquè suposo que les autoritats ens podien fer tancar a qualsevol moment, però no es va tancar. La TVO va ser un èxit ja des del començament, perquè nosaltres teníem índexs d'audiència interessants i vam escampar la catalanitat arreu de la comarca, la catalanitat des de la televisió i des de la televisió comarcal, on es donaven les notícies que naturalment no surten per la ja inaugurada TV3, que ja feia anys que funcionava. Jo crec que aquesta va ser la contribució més important que vam fer com a Junta. La TVO després, dissortadament, pel que sigui històricament, va davallar, encara va durar força temps, però a partir dels 90, 94, 95, una sèrie de lluites internes la van fer traspassar a gent que no tenia tan clar com nosaltres el que seria la televisió comarcal. I aquesta és la història que volia dir. Gràcies a la Junta per haver-me convidat, per haver-me convidat també a la nostra Junta, i endavant, perquè si no ho tinc mal entès, l'entitat en aquests moments Osona, abans en Josep Maria ha dit que eren 20 socis quan van començar, em sembla que passem dels 7.000, si no vaig equivocat. Aquí veureu el treball d'Òmnium. Res més, moltes gràcies. Continuem, ja som als anys 90, la Junta de Josep Romeu, i com veieu s'incorpora molta gent. I una mica el context històric, els Jocs Olímpics de Barcelona, els detinguts independentistes, el gol de Koeman, és el centenari de les Guerres de Manresa, un document una mica oblidat, però que són dels primers que reclamava la independència. El PP guanya les eleccions, es funda la Unió Europea, apareix un partit independentista per aquí petit, i a dins de la comarca es torna a fer la línia de Sant Lucia contra Torelló, es fan accions contra els Jocs Olímpics, campanyes d'autodeterminació. Són els anys 90, són una mica... Es comencen a fer coses. Una imatge de TVO, Miquel Martí Pol és premi d'honor de les lletres catalanes, el 91. Una curiositat, que Sant Quirze de Besora fan la plaça d'Òmnium Cultural, el 92. Joaquim Bosch, que és de la Junta, i l'alcalde, el Correllengua Vic, i es fa el relleu a finals de dècada, de Romeu, Caselles, Caselles parlar després. Però ara és el torn d'en Just Palma, que era el vicepresident d'aquella època, que ens parlarà dels segals. Bona tarda a tothom. Gràcies per haver-me convidat. Jo vaig ser diferents èpoques membre de la Junta, primer amb l'Anicet Altés, del 72 al 74, després amb la Junta d'en Jaume i darrerament amb la Junta d'en Josep Romeu. Clar, jo tinc l'obligació moral de parlar d'en Josep Romeu. En Josep Romeu, a part de ser una excel·lent persona i un amic, era un patriota de pedra picada, però el que se'n diu de pedra picada. Jo crec que la gent de Vic hem d'estar molt orgullosos de que tinguem un espai amb una biblioteca precisament que dugui el seu nom. En Josep era molt apreciat, sobretot, i això ho vam poder constatar, pel tema de països catalans. Ell tenia moltes amistats a les Illes i al País Valencià, i aquest tema realment jo vaig quedar parat algunes vegades, fins i tot després, quan jo vaig ser regidor, de que allà, sobretot a València, l'Eliseu Climent i tota aquella gent, en tenien un gran record i un gran concepte. Vull tenir dintre de l'amistat, i ja sé que en aquest aspecte seré sectari, un gran record pel nostre estimat amic. Continuaré dient més o menys el que ha explicat en Jaume. L'època que nostra era l'època que la gent ja, hi ha moltes juntes, la gent ja va començar a dispersar,
van començar a anar als ajuntaments i era una època difícil. A més, es van donar de baixa alguna gent, vam tenir molts problemes per cobrar les quotes, hi havia problemes econòmics, que naturalment sempre els solucionava en Joaquim Muñoz, es deixava els calés i tot això. Jo intentaré, d'una manera esquemàtica i telegràfica, explicar algunes coses que s'havien fet en aquella època. Nosaltres vam continuar potenciant, que en Jaume va ser el capdavanter d'això, els Premis Literaris de Can Llateres, l'Antoni Pous, que es feia a Manlleu, que era per estudiants, i també vàrem fer una campanya que va ser molt reeixida perquè vàrem contactar amb metges i infermeres perquè les receptes es fessin en català. Això va ser una campanya que ens va anar molt bé perquè ens vam reunir amb col·lectius de metges, llavors no hi havia el Col·legi de Metges de Vic, però amb col·lectius de metges i infermeres per tirar endavant això. El 1990, ja s'ha explicat, es va fer la festa de Santa Llúcia a Torelló. També val a dir que va ser gràcies a l'entusiasme de l'alcalde que hi havia llavors, el malaurat Andreu Rifà. És curiós pensar que la nostra comarca ha celebrat 3 festes de Santa Llúcia, la del 73, la que van fer a Torelló i la que van fer el 2002 amb motiu de l'any Verdaguer. Jo no crec que hi hagi cap comarca a Catalunya, de fora de Barcelona, que hagi celebrat tantes festes de Santa Llúcia. Això vol dir també el potencial i el poder de convenciment que tenien les juntes d'aquelles èpoques. Es va celebrar també el 25è aniversari a la sala de la Columna, que va presidir, la conferència la va fer el Guenó de la Sarte, i es va aconseguir que Vic tingués un carrer a nom d'Òmnium. Es va fer una aula d'història, de manera que nosaltres, en aquella època, sobretot en Romeu, ens vam oferir als col·legis per si volien tenir classes d'història en català, es pogués fer d'una manera gratuïta. Vam anar a moltes escoles i es va poder tirar endavant. Després, nosaltres ja érem a la Casa Galeries, també es va fer, i ara aquí hi ha en Ferrer Melian, una exposició sobre els seus fòssils amb motiu del Mercat del Ram. I fins al 1996, l'època ja us he dit que era difícil, no vam poder tancar un pressupost en positiu. Tots els que havien fet abans, tots hi havien dèficit. Jo recordo en aquell moment 2 persones que van treballar a les juntes, que eren la Carme Rubio i en Robert Rossets, el malaurat amic nostre d'en Jaume i meu, en Robert Rossets, que encara que era de Vic, però ell vivia a Torelló, però recordo que venia sovint a les reunions. A partir d'aquí es va donar un fet que per nosaltres llavors era desconegut. I és que vam començar a plantejar-se, això en Joan López va ser el primer que va tenir la idea lluminosa, de fer una colla castellera. Nosaltres, en aquella època que era difícil i complicada, vèiem que no connectàvem amb el jovent, era molt difícil connectar amb el jovent. Aleshores, en Joan, un dia en una reunió que va fer a casa seva amb en Josep Romeu, va tenir la idea de fer una colla castellera. Ell ja s'havia bellugat en aquest món i jo recordo que jo havia treballat per qüestions professionals, havia viscut a Valls durant 4 anys, fent l'autopista que se'n deia llavors l'autopista de l'Ebre. I l'època que jo vaig viure allò, la situació no era bona. Jo li explicava avui que jo era allà a Valls i també ja m'agradava tot això dels castells i anava a la Colla Vella a veure com assajava. I un amic meu, en Joan Castells, que era de la colla, em deia, just això pinta molt malament. Això era als mitjans dels anys 70, 76, 77. Perquè fins i tot es veien obligats, i això es pot dir, perquè és història, que llogaven gent de les barriades de Tarragona perquè fessin de pinya, perquè la Vella de Valls, que era una de les colles més emblemàtiques, doncs no tenia gent per fer-ho. Jo llavors vaig parlar amb ell perquè, clar, quan vaig veure que sobretot en Joan tenia tant interès, vaig parlar amb ell i em van dir no, ara això ha canviat molt, tireu endavant, molt bé. I atès que la cosa era important i ens en vam adonar, jo vaig tenir una reunió en petit comitè amb els grans prohoms d'Òmnium, que hi havia l'Armand Quintana, sobretot l'Armand Quintana, recordo, l'Altés i en Joaquim Muñoz.
ells deien que això no ho veien clar, pensaven, i qui farà d'en Xaret, i qui farà d'això, però no s'hi van oposar, van dir, escolta'm, si Òmnium creu que això es pot tirar endavant, finalment en una assemblea es va aprovar, i el mèrit, i ara diré a la gent que jo en aquests moments vaig veure que eren allà, començar per en Joan López, en Lluís Casella, en Joan Rieres, la Maria Àngels Casa, que era la secretària. Doncs el mèrit d'aquesta gent no és muntar o tenir la idea de fer una colla, és que s'hi van involucrar ells, i en Josep Romeu el primer. Ells van ser de Castellers. El mèrit va venir d'aquí, perquè si haguessin fet una colla castellera i haguessin dit, ara que vingui un i que se'n cuidi, qui se'n pot cuidar. No. Aquesta gent que he dit, que són el rovell de l'ou de tota aquesta història, aquests van fer castellers, o sigui, es van posar la camisa taronja, vull dir, carbassa, i van ser els castellers. Jo vull dir que el mèrit també va ser això, perquè si no, allò no hagués surat. Allò va funcionar molt bé, m'enteneu? Jo recordo, doncs, la primera junta, que el president era en Joan López, però també hi havia en Josep Carrapisso, m'entens? I aquesta gent, primer estaven allà al club, el Pocket Bike, m'entens? Van fer el primer castell, va ser l'any 97, al carrer de Gurt, precisament, una diada el dia 8 d'agost, que era l'endemà de la festa de Sant Albert. Després, l'any 2000, vam anar, que jo els vaig acompanyar, a Tarragona, al concurs de Tarragona, m'enteus? I tot això va tirar endavant gràcies a aquesta gent. Jo només volia dir això. Crec que va ser un gran projecte que encara no s'aguanta, sinó que simplement s'ha expandit molt, que amb això, aquest tipus de tradició agafa gent de totes les edats i de tots els estaments socials, però nosaltres, aquí a la comarca d'Osona, francament, es pot dir més que mai que l'èxit va sorprendre la mateixa empresa. Res més i moltes gràcies. Passem a la Junta de Lluís Caselles, és el moment de canvi de mil·lenni. Passen moltes coses en pocs anys, ens arriba l'euro, efecte 2000, cauen les Torres Bessones, tothom té mòbil, ja vulguis que no, doncs hi ha un canvi social. I a nivell de la comarca destaquem sobretot el fet aquest que es havia de celebrar el nit de Santa Llúcia i per una forta nevada no es va poder fer, i en comptes de la nit de Santa Llúcia es va fer una festa popular aprofitant la feina que s'havia fet i es va fer el que es va poder una mica. I és el moment en què Òmnium Nacional fa un canvi de rumb, de Josep Millàs a Jordi Porta, i això també és un moment molt important per l'entitat perquè es canvia bastant radicalment de manera de fer. En Lluís Caselles ens explicarà. Bona tarda. Gràcies per convidar-nos i per fer aquest acte que posem a la llum moltes anècdotes o moltes circumstàncies que potser no se saben prou bé. Nosaltres, quan vam entrar a la Junta, tota aquesta colla, era una Junta, jo vull destacar que era jove, amb molta energia i amb moltes ganes de canviar el món i de canviar les coses. I bé, però no obstant tenia un equilibri entre veterans i joves, no? I un veterà ens va dir hem de tornar a fer la nit de Santa Llúcia. I sí, doncs ens hi vam posar, però hi vam posar-hi les energies de la gent jove, és a dir, vam procurar que havia de ser la primera nit de Santa Llúcia totalment televisada. Havíem parlat amb TV3, ho teníem tot lligat i així, la nevada ens ho va fumar en l'aire i després vam tenir també la capacitat de poder transformar-ho, aprofitant que era l'any Verdaguer, per fer un acte que aquí tant l'alcalde Jacint Codina com el mateix Just Palma, que aleshores era el conseller de Cultura, van poder salvar una mica els mobles. La veritat és que aquest fet era un acte que valia uns 5-6 milions de pessetes i el pressupost de l'entitat eren 1 milió de pessetes a l'any. Vull dir que no sabíem pas com fer-ho. La qüestió és que la Junta
vam haver de fer un préstec que vam avalar personalment molts dels que estem aquí, alguns dels que estem aquí. Ens en vam sortir perquè hi havia energia i així. Però l'energia es desbordava també per moltes bandes amb el fet que creiem que un dels lemes que ens van posar al principi és que aquesta entitat l'havíem de sacsejar. Estàvem també en un moment que socialment la gent tenia ganes de fer coses. Ja portàvem uns anys de democràcia que es podia fer, semblava que la política havia suplert les entitats a l'activitat i aquí hi havia ganes de que com a societat civil fer coses i tenir el nostre paper també. Llavors això com es va anar transformant? Nosaltres vam pensar que aquesta entitat no podia ser que el senyor Millàs aleshores que un dia em va dir, és que va sortir allò del CAT, no sé si us recordeu aquells adhesius blaus, és que jo vaig pel carrer i a vegades veig un cotxe i li enganxo un adhesiu i vaig pensar, no anem pas bé per aquí, no? I llavors a la Junta nostra hi teníem unes inquietuds de que volíem fer canvis i ens vam posar en contacte amb altres delegacions comarcals i vam crear una mica de xarxa a veure aviam com ho podíem fer. Van ser uns parell d'anys molt intensos de treball, reunions aquí a Reus, a Mataró, a Manresa, a Vic, a Girona, ens anàvem trobant per veure aviam què podíem fer. A partir d'aquí també col·laborant amb altres entitats com l'Associació Catalana de Professionals, gent que sortia de la universitat, que havien estat al BEI, etc. Doncs vam començar creant aquesta xarxa que ens va portar a unes eleccions. Unes eleccions que van ser traumàtiques perquè va haver-hi moltes topinades, votava gent que feia anys que es havia mort, coses així, i posteriorment es va haver de posposar per unes altres. El paper d'Òmnium de la delegació d'Osona jo penso que va ser cabdal, perquè vam començar nosaltres. O sigui, sempre, moltes vegades a Osona s'inicien moltes coses i es fa la feina silenciosament i es va fent. Doncs, posem-nos a la medalla en aquell moment, també va ser Osona qui es va començar a moure, vam contactar primer amb Manresa, hi havia en Josep Romeu, en una reunió que vam fer a Manresa, en Josep Romeu, l'Eduard Garrell i jo mateix de la Junta de Vic, en Jordi Estrada, en Joan Badia de la Junta de Manresa, i allà vam començar, hem de fer alguna cosa perquè aquesta entitat sigui el pal de paller del que ha de ser el tema de país, de llengua i de cultura. Llavors, aquí va començar tot i vam anar fent. Vam ser jo mateix amb en Jordi Porta, junt amb en Josep Maria Forner, aleshores era el president de Lleida, que li vam demanar que fos el nostre candidat alternatiu a Millàs per iniciar aquest canvi. Doncs al final va ser així, va haver unes eleccions al Col·legi d'Advocats, va guanyar la candidatura d'en Jordi Porta i en aquella candidatura el vicepresident era l'Ignasi Casadesús, que està aquí, que era el nostre representant a la Junta en aquell moment. Jo crec que això és cabdal per després tot el que ha set Òmnium, però aquell primer pas era fer el canvi, no? I ens sentim honorats de poder haver estat en aquell moment d'alguna manera tibant una mica del carro. I a la Junta és que estàvem nosaltres, és que vam fer molta feina, moltíssima, tot i que no tenia tants aspectes com podia ser, no? Però aspectes visibles, no? Va ser molta feina feta així en somort i silenciosament i anar fent. Gràcies, moltes gràcies. Som a l'any 2003, hi ha un canvi de president, Jordi Vinyet. És una època també de molts canvis. Hi ha el tripartit 1, tripartit 2, aquest senyor diu això, l'estatut que ens van retallar, llavors el català emprenyat, fins que arriba el Tribunal Constitucional, allò, hi ha la consulta d'Arenys de Mar, molt important, la manifestació del 10 de juliol feta per Òmnium, i entrant ja més a la comarca, doncs és l'any que s'inicia la marxa dels biguetans,
el pacte dels biguetans, es van fent moltes coses. També una cosa que no he dit abans, que és que al principi tenim molt poques fotos i anem corrent cap aquí n'hi ha més, hi ha una mica de desigualtat. Actes que es feien, sobretot les parelles lingüístiques, el trasllat a la central, el CADEM, molt important, de cohesió comença a entrar dins d'Òmnium, les nostres entitats, això són imatges de la marxa, que va començar amb molt poca gent i en qüestió de 3 o 4 anys va anar creixent, i evidentment el 13D, a la comarca d'Osona, va crear la plataforma Osona Decideix, que va ser molt, molt important pel futur. Per parlar-ne una mica, ens acompanya en Jeroni Vinyet. Hola a tots. Seré molt breu. El Lluís em va deixar una entitat preparada per jo i les meves juntes poder crear un nou començament. Sense la feina del Lluís de deixar-me a punt zero, arribar a la sortida perquè jo pogués, amb la meva junta, crear un nou començament d'Òmnium Cultural. En base vertebració dels patriotes, en base vertebració del moviment civil polític i, tercer, que Òmnium fos actora política, que Òmnium fos considerada per la població com a actor. Jo crec que amb els 8 anys es va aconseguir. I ara, evidentment, a vegades em diuen és que t'has allunyat molt d'Òmnium. No, he canviat de trinxera, sabeu? Però crec que en 8 anys va ser suficient com per aconseguir aquestes coses, que tots els actes que hi ha aquí senzillament són gràcies a tenir aquests objectius clars. Crear un nou començament, vertebració dels patriotes, deixar d'haver-hi concursos de patriotes, aconseguir que un de l'esquerra independentista considerés un de Convergència d'Unió Democràtica tan patriota com ell, perquè si no el 13 no hauria sigut possible. Aquesta vertebració dels patriotes i vertebració de la societat preparada per al que va venir després, que és l'esclat nacional. Fins aquí. Gràcies. Continuem endavant. En Jeroni deixa la presidència i entra en David Colomer. És un moment en què la Junta d'Òmnium hi entra molta gent ja de cara ja al tema independència, el país bull, és un moment de molta activitat, l'ANC comença a fer grans manifestacions, Òmnium es declara independentista amb la declaració de Santa Coloma el 2012, les manifestacions no n'hem anat tots, Òmnium fa 50 anys, Memorial tenim aquí. Evidentment, a part de mobilitzacions, hem fet altres coses, els dijous de l'Òmnium, xerrades, el Premis Boira, hem fet moltíssimes coses, hem fet entre tots. La marxa dels biguetans va creixent, ens fem una litografia de la marxa dels biguetans de Sant Bernis, moltes coses, el patrocini de la selecció catalana amb l'estelada aquí al braç, i tot seguit en Marc Cerdà, membre de la Junta, vicepresident d'aquella Junta, ens explicarà una mica Bé, primer de tot donar les gràcies a l'actual Junta per reunir-nos tots avui aquí. És un plaer sentir tots els que m'han precedit, així entenem millor d'on venim, qui som i sobretot on anem. Bé, jo parlo avui en nom de la Junta, d'en David Colomer, aquí present. De fet, vaig estar 14 anys a la Junta d'Òmnium, Osona, primer com a vocal de la Junta d'en Noni Vinyet, que acaba de parlar. Després em vaig estrenar com a vicepresident en aquesta Junta d'Òmnium Osona, on el David Colomer era president, i finalment també vaig ser vicepresident al final amb la Junta d'en Fredi, que és la Junta actual, com bé sabeu. Però jo repeteixo, la Junta
que parlaré és la junta d'en David Colomer. Vam entrar amb molta força, me'n recordo que en David Colomer tenia unes ganes boges de professionalitzar l'entitat. Vam fer un fitxatge, que va ser la Marta, que també està avui aquí, la Marta Oblich, que venia del món privat, de l'empresa, etc, i portava les idees molt clares. Nosaltres som una entitat una mica... jo crec que s'hi havia de donar en aquell moment una volta, i amb l'energia que comentava d'en David Colomer ens vam posar mans a l'obra, que es diu, i en certa manera crec que ho vam aconseguir. No tot, però sí bona part dels reptes que ens vam marcar. Recordo molt bé que aquest moment va coincidir també amb l'inici de l'eclosió del procés. Corria l'any 2012, s'havien dut a terme les primeres macromanifestacions independentistes a nivell de país i el país, i la comarca també encara més, començava a bullir. I és en aquest context que Òmnium Osona vam decidir apretar. Sembla una mica, i amb això coincidim amb totes les èpoques, que la nostra feina és apretar a nacional, des dels anys 60, 70, 80, 90, es va repetint. Doncs això es va tornar a repetir a l'any 2012. Hi havia hagut, com deia, les manifestacions, les macromanifestacions a Barcelona, i nosaltres vam creure que era el moment de donar un pas més. Era aquell moment on, quan demanaves ets independentista, tothom era sobiranista, tothom a favor del dret a decidir. No, escolta, però és que arribarà un dia que haurem de votar. Tu què votaràs? Sí o no? I sempre ho exemplificàvem una miqueta de dir, arribarà el dia que hi haurà una línia, i hi haurà els que tindran els que es posaran del sí, els que es posaran del no, molt legítim tot, i el que no podem fer nosaltres és començar a fer així, perquè al final ens quedarem aixarrancats. Ens hem de definir. I és en aquest context, doncs, que vam apretar, deia, a Òmnium Nacional, per tal que es declarés obertament independentista i així arrossegar a moltes altres entitats que esperaven una miqueta quin seria el nostre posicionament com a entitat ja gran de país que era Òmnium. Fins a aquell moment, com deia, Òmnium s'havia declarat sobiranista, a favor del dret a decidir, etc, però evitava pronunciar-se obertament com independentista. Doncs bé, des d'Osona vam creure que era el moment de fer-ho i així ho vam comunicar a la seu nacional. Ho vam comunicar i vam insistir, ens vam reunir, però llargues i llargues, i semblava que mai arribava el moment i que hem de ser pont, i esclar, arriba un moment que vam tirar pel dret. Ens donaven llargues i vam decidir fer un exercici de fets consumats. I aquí és on el nostre president va tindre la valentia en aquell moment, en David Colomer, de redactar un comunicat, recordo que vam redactar un comunicat de premsa, molt curtet, que m'agradaria compartir amb vosaltres. I deia, davant les circumstàncies actuals, la Junta d'Òmnium Cultural Osona ens manifestem a favor de la independència com a única via per defensar els tres principis de l'entitat, que són llengua, cultura i país. En la darrera reunió de Junta i per unanimitat va quedar palès que el nostre primer objectiu és que Catalunya esdevingui un estat, amb tot el que això representa. Si no, no tindrem ni llengua, ni cultura, ni país per defensar. Per això volem esperar a tothom que faci públic el seu posicionament independentista per sortir al carrer el proper 11 de setembre sota un objectiu comú. Volem la independència avui. Això ho vam firmar a Vic el 4 de setembre i aquí teniu la foto on després jo estic al mica... Important és el que parla, que és en David Colomer. Estem molts membres de la Junta que encara hi són ara, com en Castanyer, com el Fredi, ara és president, la Berta, jo mateix, la Núria, en Tisso, en Noni, aquí a l'esquerra, que havia precedit la presidència de l'entitat. I aquest comunicat es va publicar en els principals mitjans de comunicació comarcals. I això va, diria jo, no dic que fos un efecte automàtic, però això va, d'alguna manera, calar a Barcelona. Devíem rebre alguna telefonada, o en David segur que va rebre alguna telefonada, o li van picar una mica el crostó, però el resultat és que un any després, el 2012, va ser la declaració de Santa Coloma, el mateix any, l'efecte de nosaltres empènyer, segurament nosaltres i altres, també altres seus, doncs va fer que Òmnium, a nivell nacional, es declarés independentista amb el que es coneix la declaració de Santa Coloma. Res, he volgut destacar aquest ítem com potser la cosa més important perquè, per primera vegada a la història, Òmnium a nivell nacional va donar el gir, d'acord? Moltes gràcies.
La Junta, que és la Junta actual, la de l'Alfred Verdaguer. Bé, aquesta ha estat una època frenètica des del 2013, doncs destaquem el 9-N, el tricentenari, els diversos 11 de setembre supermobilitzats, les eleccions del 2015, malauradament la mort del Muriel Casals, l'1 d'octubre, les imatges que tots coneixem de les porres, i la proclamació de la independència i el 155 al mateix temps, que ens va deixar tots una mica capficats, i llavors ve la repressió fins avui dia, de les campanyes que hem fet, hem demanat coses, i també el coronavirus que se'ns ha ficat per aquí al mig, que ens ha deixat una mica així, l'activitat a mitges, coses que hem fet durant aquest mandat. Podeu veure Sant Jordi, estem poesies a l'escola, a part de la independència hem anat fent moltes coses, Premi Sant Bori, Sant Àgata de Prats, la marxa dels Lleidatans l'any 2015 la vam traslladar a Plaça Major perquè anava creixent, i creiem que havia de donar un altre format, i això són imatges de la repressió, el Telegram, el tsunami, aquestes coses. I per parlar-nos, ja com a última junta electoral, tenim la Núria Vila, que ens farà quatre paraules. Hola, bon vespre a tots. Contenta de poder estar aquí parlant en nom dels companys de Junta. Està bé perquè escoltant atentament les intervencions que hi ha hagut, l'Enric Castellnou parlava de les primeres juntes, amb les paraules ho definia amb por, il·lusió, esperança. Jo crec que són paraules que en la intervenció que jo havia preparat hi apareixen també. El Marc, ara amb l'última intervenció, que ha parlat dels conflictes amb Nacional, jo crec que també és una cosa que vulguis que no, doncs anem repetint. Hi ha coses que potser canvien menys del que podria semblar. Doncs això, que la nostra Junta vam agafar aquest relleu que ha explicat el Marc, que és la mobilització. Un cop ens vam proclamar independentistes, havíem d'anar a fer la independència, diguem, això és el que vam fer o això és el que vam intentar. Jo crec que nosaltres no ho sabíem, on ens posàvem, el que ens esperava, i la veritat és que ens van venir uns temps intensos, la sensació una miqueta de ser una muntanya russa, i jo crec que un cop parlat també amb els companys de Junta, que van pencar molt. O sigui, m'atreviria a dir que Òmnium va passar per davant de la família, de la feina, i és que això, anàvem a fer la independència, una cosa molt important per tots els membres de la Junta. I van tirar endavant projectes que ens van baixar de Nacional, com l'Un País Normal o l'Ara és l'Hora, encarats a guanyar vots pel 9-N del 2014. Aquí la Berta us explicaria tots els detalls i una infinitat d'anècdotes que compartim amb l'ANC. Vam continuar aquesta via fent tot el que vam poder pel referèndum de l'1 d'octubre del 2017, i llavors aquí probablement és el Tiso, el Jordi Ortiz, i el seu grup de pàdel, on hi havia diferent gent de la Junta, com el Raimon, el Miquel Pla, el Joan Carles, que ens podrien explicar diferents anècdotes, diguem. I del referèndum en va venir a la presó, l'exili, i d'on en van sortir projectes com les Botifarrades per la Llibertat, que van començar a la Castanyada del 2017 a la plaça de Vic, i que d'aquestes botifarrades la Magda sempre ha dit, ho ha defensat com un acte molt important de comunió entre els presos i la lluita. La presó la vam inaugurar a la plaça de Vic i va acabar a Brussel·les amb els exiliats després de travessar tota Europa per la carretera. En aquest cas podeu adreçar-vos al Castanyer per les anècdotes. Els quilòmetres per la llibertat, que van arribar a les presons de Madrid fent relleus corrent durant 3 dies de finals d'abril del 18, o la infinitat de parades que hem fet arreu del territori. Això hauríeu de parlar amb la Baqueu o amb el Castanyer. Tant el projecte de la presó com el projecte dels quilòmetres, a simple vista o en realitat mirat des d'un tros lluny, per dir-ho d'alguna manera, no van agradar a Nacional.
Ens van posar problemes per tirar-ho endavant. De fet, paraules textuals que de Nacional li van dir al Freddy després d'haver posat el logo de l'entitat a la samarreta dels quilòmetres per la llibertat va ser: si has estat tan valent per posar el logo d'Òmnium, ara sigues igual de valent per treure'l. Aquesta frase no ens va deixar indiferents. Hem set una junta que hem tingut claríssim que havíem d'anar totes. I llavors Nacional ens va demostrar que tenien por o ens van fer sentir una miqueta el sentiment aquest de culpabilitat, que hi podien haver represàlies contra el Cuixart dins la presó. Doncs res, aquesta anècdota concreta que jo explico del logo per nosaltres va ser important. Jo crec que tots, o sigui, nosaltres la recordem i al final és un simple exemple d'aquesta sensació que us deia. Aquesta molta feina que vam tenir, la sensació que fèiem, que estàvem tot el dia pendents d'Òmnium. Jo crec que hem compartit moments molt potents, fos per emocionants, per bonics, fos per por, fos per dubtes. I el fet del tema dels logos ha estat un tema persistent a la nostra època, perquè quan nosaltres veiem claríssim que havíem de treballar al costat del CDR per aconseguir la independència, Nacional també ens va vetar el fet de posar el logo del CDR al costat del nostre. En fi, que amb tanta intensitat, per l'època que ens ha tocat liderar, d'anècdotes en podríem explicar sense acabar, moltíssimes. Però entre tots els membres de la Junta, vam tenir clar que érem la Junta de la mobilització i que un sentiment que hem compartit ha estat l'intensitat aquesta que us explico d'una muntanya russa, de les pujades, les baixades, l'incertesa, la por, des del punt que, o sigui, hi ha hagut moments que arribar a una reunió d'Òmnium miràvem enrere per veure si ens seguia algú, això a més estic segura que molts de la Junta ens hi hem trobat, hem fet reunions deixant els telèfons a fora de la sala, o fins i tot ens hem intentat memoritzar el telèfon de l'Assun, que és l'advocada que tenim a la Junta, a part de ser feminista i antifeixista. Vull dir que tota aquesta mobilització llavors es va estroncar amb la pandèmia, que ens ha deixat una miqueta estabornits. Però en aquest cas on en tenim de la Marli, de la Berta, de la Comas, que batallen per la difusió i per la comunicació d'Òmnium, el Joan Carles, a qui se li ha posat entre cella i cella, que ens hem d'activar malgrat tot per no perdre la batalla de la llengua, de la Sònia i la Magda, amb la cohesió, la cultura, la memòria històrica, la Baquer, amb els voluntaris, els omnipresents Pep Castanyer i Jordi Ortiz. I al final, una pota molt important de la nostra Junta és la mobilització liderada, sense cap mena de dubte, pel Freddy, el nostre president. Aquí no el tenim de referent de cap projecte, però el malparit no se'n deixa perdre cap, sempre és allà. El pal de paller que no es veu o que no li agrada deixar-se veure, però que ens apreta i ens estima. I això fa que tots seguim treballant, tots a la una, amb determinació. Gràcies, Freddy, i a tots els presents. Al final, moments i temes hem tractat, jo crec, o hem parlat, que ens recorden que la lluita continua. Aquest lema d'aquests 50 anys de la commemoració d'Òmnium a Osona i el Lluçanès. Moltes gràcies a tots. Gràcies, Lídia. Però no us penseu que no he acabat encara, volíem fer una petita pinzellada, ja sé que és una mica tard, però volíem donar veu també als tècnics de l'entitat, que són els que definitivament ens fan funcionar l'entitat. En Pep Vila ens farà 5 cèntims en nom del tècnic. Gràcies. Hola, bona nit. O sigui, no estic acostumat a estar a aquesta part, sempre estic a aquella part o aquesta part i això, però bueno, ho farem de la millor manera possible. Són 5 cosetes. La primera, agrair a la Junta actual per donar-nos aquest precís instant. Acaba sent, ens ho agafem com un reconeixement a la feina que fem. D'alguna manera, més enllà de tenir un vincle professional amb Òmnium, som gent que hem abocat moltíssima energia i acaba sent un reconeixement que és molt maco i que us l'agraïm. Això per començar. La segona cosa, hòstia, és que em costa, em foto nerviós, no és la meva feina. La segona cosa, hem de disculpar en Xevi Rovira i en Xevi Esclusa, que tenien compromisos.
a la Marta Torrecillas, que la Marta precisament ara tenia una visita amb el metge que d'aquí poc serà mare, o sigui que tenia la prioritat marcada i clara, però sí que hi som l'Edu, que és un crac de Torelló, que estava substituint a la Marta durant aquest període i que ha fet una feina increïble, a la Marta Ullic, que ho ha explicat bastant bé en Marc, que ets la figura, Marta saluda, si us plau, que acaba sent la figura aquesta pona de quan Òmnium ja agafa una altra dimensió i aquí ja remou, aquí a Osona, i coincideix també amb tota la professionalització de l'entitat a nivell nacional. En Jordi Vancells, que Jordi, no recordo quan vas començar, en Jordi va ser el primer alliberat d'Òmnium, quin any va ser això? Però quin any? 2003. A través d'en Jordi vàrem entrar en Xevi Rovira i jo, perquè al mig també va haver en Xevi Esclusa, i d'alguna manera he acabat parlant jo, perquè jo això sí que ho tinc, que soc l'únic que he tingut la sort de poder treballar amb totes elles, vull dir, i ha sigut un plaer. Vull dir que molt guai. Després, per sintetitzar-ho tot una miqueta, parlem de moments. Parlem que aquí hem viscut moments superintensos i hem viscut moments superagradables, superbonics, moments més durs, moments inclús frustrants, però que hem tingut la capacitat de transformar-ho i de tot això generar-nos aprenentatges que ja no només ens han servit per la nostra pròpia carrera professional, sinó que ens ho portem cap a la nostra motxilla de vida i, escolta, és un luxe, per tant, molt agraïts. I després, on volíem posar especialment l'accent és amb totes vosaltres, que al cap i a la fi heu acabat sent aquestes persones que hi heu dedicat hores i més hores per aconseguir que avui puguem celebrar aquests 50 anys i d'alguna manera us volem donar com 1.000 milions de gràcies en nom de l'equip tècnic i evidentment també per Òmnium Cultural, i no és un gràcies així a la babalà, sinó que és un gràcies amb tot el sentit i amb tot el sentiment, vull dir, moltíssimes gràcies. I només per acabar, com una demanda i després és una petita reflexió. La demanda és que en la mesura del possible no us desprengueu mai d'Òmnium Cultural. Òmnium Cultural s'ha convertit en una cosa molt grossa, que hi ha molts espais, hi ha molts forats, hi ha molts raconets, tothom tenim la nostra història de vida, però que no la deixem mai l'independència, que me la carrego, que no la deixem mai enrere, que intentem sempre tenir-la al costat, que al cap i a la fi les persones que ens estimem Òmnium som aquelles que som les millors portaveus i podem explicar totes les coses que fa Òmnium, les que es veuen, que les ha explicat molt bé la Núria, i també les que no es veuen, que és bàsic que les puguem transmetre. I ja per últim, només una idea que la tenim molt clara però que creiem que l'hem de reforçar, que és el tema del futur d'Òmnium Cultural. I bàsicament el que proposem és que Òmnium Cultural sempre tingui les finestres obertes, les portes obertes, m'encallo, és que se m'està, necessito aigua, però bueno, que tinguem les finestres obertes, les portes obertes, perquè ens hi veiem bé, perquè corre l'aire i d'aquesta manera que per aquestes portes és per entrar la gent nova, que serà el pal de paller dels propers 50 anys, i això voldrà dir que tenim una entitat viva i forta. Ja està. Moltes gràcies. La cultura és el que som i l'elaborem contínuament en les nostres vides quotidianes. Ens expressem en àmbits tan diversos que la cultura pren incomptables formes. És una manera de revelar-se i també una manera de comunicar-se. A vegades la cultura pren forma de paraules i dona pas a les llengües. Compartir una manera de parlar és també compartir una manera de viure. Defensem el català, precisament per això, perquè la llengua és a casa nostra una eina d'acollida. Lluitem per un país lliure, que tingui una cultura viva i on sigui impensable que algú sigui empresonat per les seves idees. La lluita continua. No són gens professionals
aquella que vas voler ser. Seràs la 3 voltes rebel. Seràs un puny alçat al vent. I tu sols tu faràs vibrar els 5 continents. Emancipada de qualsevol dolor, vas així amb l'alegria de qui no té por, de qui sap que el demà, de qui sap que el demà serà millor. Seràs aquella que vas voler ser. Seràs la 3 voltes rebel. Seràs un puny alçat al vent. I tu sols tu faràs vibrar els 5 continents. Alliberada de qualsevol espai, no deixaràs que ningú t'atura mai. Seràs l'estel que guiarà, seràs l'estel que guiarà la llibertat. Seràs aquella que vas voler ser. Seràs la 3 voltes rebel. Seràs un puny alçat al vent. I tu sols tu faràs vibrar els 5 continents. Ets la força tempesta d'abril, un oasi mar pels teus enemics. Ets la força tempesta d'abril, el sol que esclata les flors, un oasi mar pels teus enemics. L'espurna que brilla a la nit. Seràs aquella que vas voler ser. Seràs la 3 voltes rebel. Seràs un puny alçat al vent. I tu sols tu faràs vibrar els 5 continents.